the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. If I've been before, but the lives are born so full of the superficial. But some people want it all, but I don't want nothing at all. If ain't you, baby, if I got you, baby. But some people want diamond rings, and some just want everything. But everything means nothing if I ain't got you. Molt bon dia. Us donem la benvinguda al lliurament dels premis del concurs de relats breus Sant Jordi organitzat per Vall Jove. Permeteu-me que em presenti jo mateixa. Soc la Mònica Rius i és el tercer any que condueixo aquest acte. Aquest any, per les circumstàncies que tots coneixeu, d'una manera diferent. Enguany s'han presentat un total de 37 relats i s'han atorgat els 8 premis de la convocatòria. Avui la literatura és la gran protagonista, i ho és perquè els relats prendran veu al llarg d'aquest acte. D'una banda, escoltarem fragments dels primers premis de cada categoria i seran els mateixos premiats qui els llegiran. D'altra banda, la literatura és protagonista també perquè avui hem volgut tenir molt present un nom en majúscules, el nom d'una de les grans escriptores catalanes que ens va deixar el passat gener i a la que volem retre un petit homenatge, Isabel Clara Simó. El record d'Isabel Clara Simó no és gratuït. A les darreres decenals de la Candela, el 2011, va ser una de les 4 convidades a escriure un passatge sobre aquest esdeveniment tan especial per Valls. Presentacions de llibres, calçotades, reunions... El paisatge vallenc era prou conegut per aquesta escriptora que, aquests dies que hem de romandre a casa, és un bon moment per llegir o rellegir. Compromesa amb la seva condició de dona d'esquerres i amb la defensa de les llibertats individuals i col·lectives, a les seves obres no va deixar mai de denunciar situacions injustes, colpidores, que sovint la societat vol amagades, com a un tros de cel, on hi escriu: deu ser orgull, però jo penso que dins meu hi ha una fortalesa que és meva i que també hi ha una virginitat que ningú no em pot prendre. I no és perquè jo l'estimi, la virginitat, sinó el que té d'innocent, d'intocat. M'han rebregat, furgat, violat, pagat, usat i xuclat. I tanmateix, dins de mi hi ha un lloc on ningú ha arribat. I ara sí, sense més dilacions, procedim a fer el lliurament dels premis a les persones guanyadores. Passem, doncs, a llegir el veredicte del jurat, començant per la categoria Atzarà, la A1. Els membres del jurat de la categoria Atzarà, format per Carme Leiva, Pol Montserrat i Gerard Caballero, corresponent a l'alumnat de primer i segon d'ESO dels centres de secundària de Valls, han decidit les obres premiades. Havent-se presentat 15 relats i fetes les valoracions oportunes, el Pol Montserrat, en representació del jurat, desvetllarà a qui decideix concedir el primer premi, amb una dotació de 180 euros i un xec regal de 30 euros de les llibreries locals. I el segon premi, amb una dotació de 80 euros i un xec regal de 30 euros de les llibreries locals. Hola, sóc en Pol Montserrat i enguany he tingut el plaer de formar part del jurat del concurs de relats breus de Sant Jordi, en representació del Centre de Lectura de Valls, una entitat amb quasi 160 anys d'història a la ciutat. Va néixer amb l'esperit del foment de l'escriptura i la lectura. Actualment promou tots els àmbits de la cultura, des de l'art, la música, la literatura, la història, el patrimoni o les tradicions. Juntament amb mi mateix hem format part del jurat de la categoria A1 del concurs de relats breus de Sant Jordi, Gerard Caballero de la llibreria Tram i Carme Leiva del Consorci de Normalització Lingüística. Anem a citar, doncs, els premiats d'aquesta categoria. El segon premi ha estat pel relat La pista blanca i negra d'Oleguer Queralt. I el primer premi ha estat pel relat Una història perduda en el temps, escrita pel jove Marc Planes. Enhorabona als guanyadors i felicitats a tots els participants d'aquesta categoria. Realment els vostres relats han tingut un nivell qualitatiu molt alt. Finalment, desitjar-vos un bon Sant Jordi,
Estem en una situació especial. Malgrat això, no deixeu de comprar llibres. Les llibreries de Valls han fet un gran esforç per apropar-vos la literatura a casa vostra. Penseu que la cultura és el tresor més preciat del nostre país. Felicitats, doncs, a l'Oleguer Caral per la pista blanca i negra, pel segon premi. I ara escoltarem un petit fragment del relat Una història perduda en el temps, de la veu del guanyador del primer premi, Marc Planes. Bones, em dic Marc Planes Miquel, estudio a l'Institut Serra de Miramar, a la classe de primer C. Abans de tot, m'agradaria donar les gràcies a la meva professora de català, Sílvia Güell, perquè ella va ser qui ens va explicar que s'estava fent un concurs de relats a Valls. Llavors vaig pensar que me podria presentar perquè hi he fet algun que altre conte i m'agrada fer-ho. I com he quedat primer de la meva categoria, que és la categoria A1, ara llegiré un tros del meu conte. L'escultor no entenia res del que estava passant. Va dubtar de si el que havia fet era dolent, però no va tenir temps a reaccionar, perquè la figureta va començar a desprendre una aura negra que va envoltar tota la casa. L'escultor va començar a sentir angoixa, tristesa, mal humor. Estava enfadat i decebut. Per un moment va poder pensar què li estava passant i es va adonar que la figureta feia contrari del que havia de fer. Horroritzat pel que havia fet, va intentar fugir, però no hi va ser a temps. L'escultura corrompuda va absorbir la seva felicitat i la va transformar en tristesa. I per últim, m'agradaria dir que moltes gràcies per haver estat escollit. Gràcies per la vostra participació i enhorabona. Continuem amb la categoria d'ITEC, la A2. Els membres del jurat de la categoria d'ITEC, format per Albert Oliva, Leila Zamarra i Maria Teresa Tàcies, corresponent a l'alumnat de tercer i quart d'ESO dels centres de secundària de Valls, han seleccionat els relats guanyadors. Havent-se presentat 6 relats i fetes les valoracions oportunes, la Leila Zamarra, en representació del jurat, ens dirà a qui decideix concedir el primer premi, amb una dotació de 180 euros i un xec regal de 30 euros de les llibreries locals, i el segon premi amb una dotació de 80 euros i un xec regal de 30 euros de les llibreries locals. Hola, sóc la Leila. Us parlo en representació del jurat de la categoria A2, del qual he format part juntament amb la Maria Teresa Tàcies i amb l'Albert Oliva. Volíem dir-vos que esperem que estigueu bé i que estigueu aprofitant aquest temps, si en teniu ganes, per seguir escrivint i sobretot llegint. I res, dir-vos també que el resultat ha estat força renyit, que potser us sembla que sempre es diu el mateix, però realment ens hem hagut de rellegir diverses vegades els vostres relats per posar-nos d'acord. Així que felicitats a tots els concursants perquè ens heu fet suar. I res, no m'allargo més. Les guanyadores de la categoria A2 són, en primer lloc, l'Ivet Segur, amb Amor pintat, i en segon lloc l'Irela Baena, amb Wallflowers in Heaven. Moltes felicitats! Felicitats, doncs, a la Irela Baena per Wallflowers in Heaven, pel segon premi. I ara escoltarem un petit fragment del relat Amor pintat, de la veu de la guanyadora del primer premi, Ivet Segur. Hola, sóc la Ivet Segur Torner i he guanyat el primer premi del concurs de relats breus de Sant Jordi a la categoria A2 i ara llegiré un fragment del meu conte. Aquell dia, dreta davant del meu preferit, la persistència de la memòria o el rellotge Stous, com tothom li diu, no em vaig adonar que algú darrere meu estava observant el quadre amb la mateixa intensitat que jo. I encara menys que de tant en tant desviava la mirada cap al meu clatell, preguntant-se quina cara s'amagava darrere d'aquells foscos cabells. No sé quant de temps va estar passant això, sense que jo me n'adonés. Poden ser mesos o dies. Però un dia, per casualitat, vaig apartar els ulls del quadre i vaig girar el cap en el moment en què ell fixava la mirada en mi. I així ens vam trobar. Gràcies per la vostra participació i enhorabona. La Marina Vidal, alumna de l'Escola Municipal de Música, ens interpretarà la peça Tot anirà bé, de Joan Dausà i Riera.
creus que és tan senzill que pots amb tot, quan de sobte les tempestes cauen i et mullen de cop. I tu, pensant que tot està vençut, ho vas provant un cop i un altre, donant cops de cap contra el mateix mur i lluny a l'horitzó. De cop cau el taló i un crit mig ofegat m'atravessa el cor com una daga. Només vull sentir-te dir que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. Al final tot anirà bé. Que aviat tot el que cou s'ho endurà el temps. I si demà ens trobem un nou camí, però la sortida és tan borrosa i la por ens va fent cada cop més petits. Tu no et rendeixis, que el més important és aprendre de les derrotes, que guanyar és seguir lluitant. I lluny a l'horitzó de cop cau el taló i un crit mig ofegat m'atravessa el cor com una daga. Només vull sentir-te dir que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. Al final tot anirà bé. Que aviat tot el que cou s'ho endurà el temps. Passem ara a la categoria tram, la B. Els membres del jurat de la categoria tram, format per Miquel París, Jordi de Bofarull i Noelia Segalà, corresponent a joves d'entre 16 i 25 anys, residents al Camp de Tarragona, han emès el veredicte. Havent-se presentat 9 relats i fetes les valoracions oportunes, el Miquel París, en representació del jurat, ens anuncia el primer premi, amb una dotació de 120 euros, i el segon premi amb una dotació de 130 euros. Pel que fa a la categoria B, el segon premi és pel relat El petó daurat, de Mar Oller, i el primer premi és pel relat Antigament, de Jordi Sandrós. Moltes gràcies a tots els participants i enhorabona als guanyadors. Felicitats, doncs, a la Mar Oller per El petó daurat, pel segon premi. I ara escoltarem un petit fragment del relat Antigament, de la veu del guanyador del primer premi, Jordi Sandrós. Hola, molt bones a tots. Soc en Jordi Sandrós Sorlí i enguany m'han atorgat el primer premi en categoria B del concurs de relats breus 2020. Primer que res, m'agradaria agrair al jurat que m'hagi concedit aquest premi, que és tot un honor i un privilegi per a mi. I en segon lloc, m'agradaria explicar-vos 4 cosetes sobre el relat. El tema principal del relat és el trencament d'estereotips lligats a determinats oficis, en el meu cas l'assessoria i la pagesia. I d'altra banda també comentar-vos una miqueta respecte del títol. El títol, que és Antigament, vol jugar amb el doble sentit del pensament arcaic i de l'antiguitat, una reflexió tan necessària en els temps que vivim. I ja per acabar, us faré 5 cèntims sobre un fragment de l'inici del conte. Espero que us agradi. Antigament. Un dia qualsevol de febrer, les 7:13 del matí. La nit encara està força present i el poble continua mig adormit. A la primera casa del carrer Major, des de fa una hora que en Jofre està en dansa. Ja porta posats els pantalons tacats de greix, la camisa amb el colze dret a l'aire i els tirants de color blau. Amanyaga el cap del pastor alemany endormiscat que jau a la porta del menjador i comença a baixar les escales cap al magatzem, on hi ha ben guardat el seu Ford 1760 DT de l'any 1984.
Un pèl vell, però que ja li fa el fet. Aquest matí, però, el tractor no sortirà fins més tard. Li agrada la professió de la pagesia. Tranquil·litat i llibertat, però també esforç i dedicació. Tota una vida dedicada a la terra, a la població en general. La seva frase estrella, què faries tu sense mi? I bé, dit això, moltes gràcies i molta salut. Finalment, procedim a donar a conèixer els relats guanyadors de la categoria Roca, la C. Els membres del jurat de la categoria Roca, format per Margarida Aritzeta, Míriam Culleré i Àngel Gasol, corresponent a joves d'entre 26 i 35 anys residents al Camp de Tarragona, han seleccionat les narracions guanyadores. Havent-se presentat 7 relats i fetes les valoracions oportunes, Míriam Culleré, en representació del jurat, ens dirà qui ha obtingut el primer premi amb una dotació de 120 euros i el segon premi amb una dotació de 130 euros. Em dic Míriam Culleré i juntament amb la Margarida Aritzeta i amb l'Àngel Gasol hem tingut l'oportunitat de formar part del jurat del Premi de Relats Breus de Valls Jove. En aquest cas, nosaltres hem format part de la categoria C i hem tingut l'oportunitat de llegir relats molt interessants, ben escrits, ben tramats, amb trames interessants i atractives, i hem pogut comprovar gratament que les persones joves escriuen i a més escriuen bé, expressen bé les seves idees i creen trames prou interessants com per a captivar el públic. Entre aquests relats destaquem amb una qualitat que sobrepassa la resta de relats i que per tant pensem que són els millors candidats per a primer i segon premi, el Tu i les teves pigues i 47 metres. En el cas de Tu i les teves pigues, per nosaltres és qui es mereix el primer premi perquè té una elaboració literària de molta qualitat, utilitza el llenguatge de manera atractiva, de manera elaborada i 47 metres té una trama molt interessant, una estructura interessant, un plantejament interessants i atractius i pensem que és un bon candidat per al segon premi. Ens ha agradat aquesta oportunitat perquè ens ha permès apropar-nos a la vida literària dels joves de Valls, als quals us augurem una llarga, fructífera i exitosa vida literària. I per això felicitar de manera molt especial els autors que han guanyat aquest primer i segon premi, Tu i les teves pigues i 47 metres, i també felicitar a la resta de persones que heu participat, perquè esteu escrivint molt bé i ens agradarà poder-vos acompanyar en la vostra trajectòria i gaudir dels vostres relats ara, l'any que ve i sempre que tingueu ganes i il·lusió per a participar en premis literaris. Gràcies per la vostra participació i us esperem, ens veiem l'any que ve. Felicitats, doncs, al Sergi Ribé per 47 metres, pel segon premi, i ara escoltarem un petit fragment del relat Tu i les teves pigues, de la veu de la guanyadora del primer premi, Xènia Canela. Hola, soc la Xènia i soc la guanyadora de la categoria C del concurs de relats breus del 2020. I ara us llegiré un tros del meu relat. Tu i les teves pigues i aquells silencis que abans eren lleugers i ara pesen en l'aire. I els puc palpar amb la mà i quasi que els puc agafar. I aquelles distàncies que deixen de ser físiques per ser reals i els no sé què em passa però m'estic ofegant. Tu i les teves pigues buscant oxigen fora del sostre que un dia havia sigut refugi, buscant una pausa, buscant que aquella veu interior deixi de parlar-te i et digui que sí, que et quedis, mentre els teus peus ja han començat a caminar en una altra direcció. Tu i les teves pigues cansades de tant d'estimar-les, del balanceig constant, d'aquella calma tensa abans del desastre, de la meva exigència, del meu poc conformar, de la meva amalgama de pujades i baixades que a vegades em porten a xuts de serotonina que no sé controlar i d'altres a buidar-me per dins, fins que ja no em queda res. I tu i les teves pigues mirant-me fixament mentre em dieu que us allunyeu, que jo i les meves mans ja no podran comptar-vos més, que ja no em guiaran,
que et seguiran recorrent l'esquena, però ja no serà a mi a qui ensenyin aquell recorregut que porta a estimar-te. Tu i les teves pies tancant la porta d'aquella casa que un dia havia sigut llar de totes i cada una d'aquelles taques. I jo i les meves ferides, intentant processar que vam ser la cara bona de la carena, un salt al buit i un art de Sant Martí després d'una tempesta, tot en un i al mateix temps. Tu i les teves pigues i els 423 dies d'amor. Aquell estimar que només estimen els que no tenen res. Amb tot, aquell estimar dels que no necessiten res més que a tu i les teves 83 pigues. Espero que us hagi agradat. Feliç Sant Jordi! Recordem que, un any més, totes les persones participants i gràcies a la col·laboració de JCA Cinemes de Valls tindran una entrada gratuïta. Us deixem amb unes paraules de Sergi Martínez, responsable dels cinemes. Bones, hola, soc el Sergi i parlo en representació de JCA Cinemes, Valls. Aquest any ens van tornar a proposar per fer una col·laboració amb el concurs de relats breus de Sant Jordi i hem cregut més que mai que hi havíem de continuar participant. De fet, hi col·laborem des de fa molts anys ja, però aquest any creiem que era més important que mai participar-hi pel moment que estem vivint. És un moment complicat i per això creiem que hem de seguir apostant per la cultura més que mai, perquè és un eix fonamental i que quan acabi tot això, que esperem que sigui aviat, hi haurem de seguir contribuint, hi haurem de seguir participant tots plegats per la importància que té. Felicitem a tots els guanyadors i guanyadores i desitgem que ens veiem molt aviat. Una abraçada a totes i tots. I abans de finalitzar, volem compartir amb vosaltres les paraules de la regidora d'Acció Cívica i Joventut, Laia Castells. Bona tarda. En primer lloc, deixeu-me felicitar els premiats i les premiades en aquesta nova edició del concurs de relats breus de Vall Jove. Enhorabona. Avui, els premis els hem donat a conèixer d'una manera especial, tancats a casa. I en aquestes circumstàncies no puc deixar de tenir un record per totes les persones que porten massa anys tancades o a l'exili. Com deia l'homenatjada d'avui, Isabel Clara Simó, al llibre Els racons de la memòria, la revenja és molt fàcil. És una de les emocions més primàries. El que és difícil és la justícia. De vegades la justícia sembla una quimera. Avui, com deia ella, més que mai, volem fer realitat aquesta quimera. Els volem a tots a casa, per justícia, per acabar amb aquesta revenja de l'Estat contra un país que vol ser lliure. Llegir i escriure tenen una dimensió especial el dia de Sant Jordi, però al llarg de l'any també ens ajuden a fer-nos més crítics, més lliures. Avui, les persones que heu guanyat, ens heu llegit uns fragments sensacionals d'uns relats que us han d'esperonar a continuar escrivint i a continuar llegint, a vosaltres i a tots els que hi heu participat. Abans d'acabar, però, vull fer una menció especial a les llibreries Roca, Tram, Ditec i Atzarà, a Cossetània Edicions, a JCA Cinemes i a l'Escola Municipal de Música Robert Gerard, col·laboradors tots ells d'aquest concurs. A vosaltres us dic moltíssimes gràcies per ser-hi sempre. Tots vosaltres us heu vist afectats per aquest confinament. Que hi sigueu, que hi siguin, és un actiu molt important per la ciutat de Valls. Ara ens toca pensar en ells cada dia, si els podem comprar per internet, i quan tornin a obrir. Ells, tots ells, han de continuar formant part del nostre paisatge quotidià. No els podem perdre. Bon Sant Jordi a tots i a totes. I fins aquí una edició més de l'acte de lliurament de premis del concurs de relats breus de Sant Jordi. Esperem, l'any vinent, poder tornar a comptar amb els vostres relats i la vostra col·laboració. Com a cloenda, ens agradaria acomiadar-nos de vosaltres amb unes paraules de la nostra alcaldessa, Dolors Ferrer. Molt bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, com no podia ser d'altra manera, felicitar
a tots els Jordis, a totes les Georgines, per celebrar el dia del seu sant. Realment és un Sant Jordi diferent, un Sant Jordi virtual, però no per això hem de deixar de celebrar aquesta diada tan important per nosaltres com és Sant Jordi. En primer lloc, jo voldria posar en valor la gran feina que s'ha fet des dels instituts de la ciutat per fer estimar a tots els seus alumnes el que és la literatura. I prova d'això han estat els grans treballs que ens han presentat, la gran participació que hi ha hagut, uns treballs fets molt acurats. Per tant, gràcies als instituts per fer aquesta gran tasca que esteu fent pedagògicament. Per altra part, també agrair a les llibreries de la ciutat que any rere any han estat al nostre costat amb aquest concurs de relats breus, com és la llibreria Atzarà, la llibreria Roca, la llibreria Tram, la llibreria Ditec, com no podia ser d'altra manera, Cossetània Edicions i també JCA Cinemes de la ciutat. Jo voldria felicitar a tots els guanyadors, enhorabona, han estat treballs realment fantàstics i per altra part dir-vos que ja que no podem fer l'entrega presencialment del vostre premi, que properament a l'Ajuntament, quan se pugui sortir, farem un acte d'entrega d'aquests premis que heu guanyat merescudament. Jo voldria acabar aquesta petita intervenció amb unes paraules d'Isabel Clara Simó que diuen: què ho fa que quan estàs en companyia de determinades persones tinguis sensació de benestar? Doncs avui amb vosaltres, en bona companyia, jo tinc aquesta sensació de benestar. Ja per acabar només dir-vos que us cuideu molt i que tot això ben aviat passarà. M'han demanat que digui alguna cosa de llibres i de cultura i de lectura i jo penso que el millor que puc fer és llegir-vos un fragment d'un llibre, d'aquest llibre, que és un tractat de l'amor als llibres, de Ricardo de Buri, escrit fa bastants anys, que recull impressions i recull paraules o frases importants sobre el tema dels llibres. I en llegiré una, que diu: el llibre és l'antídot de tots els mals i la seva lectura i ús és l'aliment més sa per l'esperit. Deuteronomi 17. Jo penso que un cop llegeixes això ja no cal explicar gaire cosa més, no? Hem d'integrar els llibres a les nostres cases, hem d'aconseguir que els nens llegeixin, perquè llegint s'arriba a la cultura i la cultura és que és bàsica, no cal dir gaires coses més. Gràcies. I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good, gonna make a difference, gonna make it right. As I turn up the collar on my favorite winter coat, the wind is blowing my mind. I see the kids in the streets with enough to eat. Who I am to be blind, pretending not to see their needs. As I'm a disregard, a broken bottle top, and a one-man show. They follow each other on the wind, you know, 'cause they got nowhere to go. That's what I want you to know. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways, and no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and then make a change. Na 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 na. I've been a victim of a selfish kind of love. It's something that I realize. There's hope in a home, not a nickel tone. Could it be really me, pretending that they're not alone? A willow deeply scared somebody's broken heart, and watch our dream. They follow the pattern of the wind, you see.
and then make a change.